La manifestació aquesta d'aquest 1 de maig és la lògica continuïtat del que va ser la vaga general del 29 de març. El lema és treball, drets i dignitat, que vol sintetitzar clarament els problemes que té aquesta societat, que tenim els treballadors i les treballadores. El primer problema és el treball, és l'atur, la indignitat d'aquestes més de 800.000 catalans i catalanes que volen treballar i no poden, aquest 54% de joves menors de 24 anys que volen treballar i no poden, aquests 400.000 catalans que estan a l'atur i que ja han perdut la prestació, aquestes 250.000 famílies catalanes que no entra cap ingrés de cap tipus. Aquest és el principal problema que tenim i és la necessitat de crear treball. I no és amb aquesta reforma laboral ni amb aquestes retallades que es crea ocupació, al contrari, ajuden a deprimir més l'economia, ajuden a deprimir més el treball i l'ocupació, fan destruir ocupació i fan que aquesta societat sigui més pobra i més desigual. Per això la segona reivindicació és drets. Drets per al treball, treball digne, treball de qualitat, però també drets socials, el dret a l'educació i el dret a la salut com a garantia de ciutadania per als catalans i per a les catalanes. No podem desmuntar un model de cohesió social que havíem anat construint al llarg d'aquests anys. Les retallades a l'educació i a la salut generaran problemes, faran d'aquesta una societat menys educada i menys saludable, però faran també una societat més desigual, on les famílies que tenen pocs ingressos tindran dificultats per tenir una educació de qualitat i una salut de qualitat. I això no ho podem permetre. Drets laborals necessaris perquè el treballador tingui tuteles i garanties a la feina, però drets socials perquè tothom puguem avançar en el nostre desenvolupament personal i viure en societat amb tranquil·litat. I dignitat, perquè la dignitat en la nostra societat és feina, però també són drets. I aquestes són les reivindicacions que avui posem sobre la taula i volem evidenciar que aquest conflicte segueix viu. Aquest és un conflicte que continua. El 29 de març no va aturar res, la manifestació de l'1 de maig no atura res. Aquest és un conflicte que continuarà, seguirem mobilitzats fins que els governs que entenguin que cal retirar aquestes absurdes polítiques de retallades i cal abordar estímuls a l'economia, que creïn ocupació de qualitat, que garanteixin el model de cohesió social. Les organitzacions sindicals avui afiliem a més de 400.000 treballadors, representem més d'un 1,5 milió de treballadors que han triat democràticament en els centres de treball més de 60.000 delegats sindicals per representar-los i organitzar-los. La capacitat de proposta i de pressió de les organitzacions socials de Catalunya, conjuntament amb les organitzacions sindicals, la coneixen el govern i la coneixen els empresaris. I saben que des d'aquesta capacitat de proposta i de mobilització es pot construir una sortida equilibrada de la crisi. Sabem que el context és complicat i difícil i que l'horitzó és incert, però també sabem que la mobilització, la pressió i la capacitat de proposta ens han de fer avançar. I seguirem mobilitzats els propers dies contra la reforma laboral i contra les retallades, a les empreses i al carrer, amb totes aquelles entitats i moviments amb qui compartim l'objectiu de lluitar per més igualtat, per més justícia i per més llibertats, perquè s'ho volen carregar tot. Exigim amb força treball, drets i dignitat, salut i bon treball!